Em dic Liberto Alegre, Soc Adrià Blanch. tinc 17 anys, estic estudiant aquí a l'Escola Agrària d'Alfarràs, un cicle mitjà de producció agroecològica. Estic aquí cursant el grau superior, Paisatgisme i Medi Rural. He escollit aquest curs perquè jo quan vaig acabar de fer l'ESO, llavors vaig entrar primer al grau mig i quan vaig acabar el grau mig vaig dir, ja que estic aquí també faig el superior, així tinc més coneixements. La que més m'ha agradat principalment ha sigut fruticultura, coneix una mica els arbres fruiters, ja que a casa arbres fruiters no en tinc, tenim cultius herbacis d'extensiu. Per exemple, jo a casa em dedico més al sector de la fruita i, per exemple, aquí pots aprendre tant d'animals com de plantes, com fruita, i al n'hi haure tanta diversitat és com molt curiós tot. El que em fa sentir més orgullós és ja que a casa portem moltíssims anys treballant en aquest sector, som molt poca gent jovent i veure gent jove treballant així, la veritat que fa un orgull bastant gran. Com a projectes de futur ja començaré a treballar a casa. Vull continuar a l'empresa de mon pare, treballs a tercers. Llavors intentaré ser la mà dreta del meu pare per aprendre tot el que puga i després ja quan plegui mon pare seguir jo fent el que fa ell ara en el moment.